El robot és el primer robot quirúrgic per cirurgia ortopèdica i traumatologia que arriba a Catalunya i el robot ens permet bàsicament dues coses. Una, quantificar amb molta precisió tots els paràmetres de la cirurgia, tant en quant als talls, al tamany de la pròtesi, etc. I després també la tensió dels lligaments. I això ens ajuda molt a adaptar la pròtesi a cada cas en concret. Dit això, una vegada tenim una planificació molt acurada, l'altre avantatge que té el robot és que permet traslladar aquesta planificació tan ben feta i tan acurada que hem fet al camp quirúrgic i a la joia protèsica, traslladant aquests nivells de tàxi de resecció i equilibri ligamentosi amb una exactitud, podem dir, de mig mil·límetre a dintre del camp quirúrgic. Pel pacient, pensem que el fet de poder adaptar amb més precisió la cirurgia i la pròtesi a cada cas concret permetrà una millor recuperació, més ràpida i probablement una major longevitat i durada de la pròtesi i uns resultats clínics millors. Tenim una activitat quirúrgica de cirurgia primària al voltant d'unes 350 pròtesis, més o menys, primàries, i a més fem 150 recanvis. El número de recanvis és un número elevat, però això respon a que som centre de referència a nivell de CESUR, a nivell nacional, i també perquè som un hospital de referència per la instrucció del 2015 a nivell de cirurgia de patologia complexa de genoll i de patologia sèptica.